De Campos espera resoldre aquesta setmana el greu problema d'aparcament i caos circulatori que pateix les Covetes. L'equip de govern municipal fa les darreres gestions perquè s'autoritzi l'obertura d'un aparcament dissuasiu a 2 quilòmetres del nucli costaner. De moment, però, no té el vistiplau del govern. Amb l'estiu començat, la situació és insostenible i ahir, primer diumenge de juliol, hi hagué retencions de més de 2 hores per entrar o sortir de la zona de la platja. Per això l'Ajuntament demana als usuaris que paguin per aparcar a les zones habilitades si es planteja prohibir estacionar a la carretera pel perill que representa en cas d'una emergència. Una situació, com s'ha dit, allà on perfectament hi ha un embosc que perfectament pot durar dues hores de feina perquè quedi normalitzada la situació, això no se pot, no, és que no se pot permetre. Dir, jo no sé si m'ho donen compte del risc que suposa tenir un nucli allà on no és possible ni arribar-hi ni sortir-ne.